se volien maridar per a Gleida. Eren cosins. De parents no es volien maridar a Gleida. Es maridaren per Sevilla. Sí. Aqueren amics a illa. Era agarré una malaltia, morí molt jovent a 33 anys. Molt jovent, morí en aquesta casa d'aquí. Com no eren maridats per a Gleida, no es volien enterrar al cementeri catòlic. Clar que volien anar, la volien deixar. La volien enterrar a qualque lloc. Però vol dir que també l'estimaven. Claro, i tant. Però després se n'han anat a França, en piena de gent. Se n'han anat a treballar en França, que també se n'han anat, amb Estilla era illa. En aquella temporada se declaré que era guerra civil d'Espanya. Les fronteres es barreren. No podia anar a França, de França sí, tampoc. En aquest temps morí en Toulouse, era home. No volien portar, la família passé que havia d'ans, que era mort, ja no em volien portar.